La nit fermenta cos ombrímol sobre notes desolades. De teulades en amunt, els ulls escruten negror que crepita, platejada, en agitat pensament. Falenes aganades, fornides en ramada de lluernes, la broden en fil d'or. Lilith, bruna dama de nit, ungida amb aromes nacrats, es fa a la vela entre rases. Cascabelleja eufòrica dins onades d'halo misteriós, la música de Nix. Atalaio, a quatre vents, la tempesta que s'hi acosta. Soc panell, giravolta imperible, caiguda profunda de cal amagònic, alçar l'enlluernador del meu delit. Els rulls dels vents, miola el gat. Grinyola la viola del taoista estel inexistent. En branca d'orquídies, tremola l'opaga.